les Coves, a Salvador Rodríguez Lucho. De menuts anàvem a jugar a les Coves, o no tan menuts, potser ja eren públics. Era un paradís, com un escenari, d'aquells films que veien als cines de dissabtes. En sessió contínua, anuncis i el roda, aquelles piteres i aquells funerals. I els patis fent rodes, blanquíssims de caos. Farcits de pocions, clavells i ceràmics. I a sota la parra hi ha la botitxa, amb l'aigua ben freda, com de la nevera. Les portes obertes, amb humils cortines, però tot ben net i, a més, ben fresquet. S'estava de cine a dins de les Coves. Me'n recordo d'aquella sensació de boig, dels dies d'estiu de ponent solemne, quan el vent cremava les galtes i els nassos, ressecant les goles com un forn malut. Però tot no era de rosa a les Coves. Molta gent del poble parlava amb menyspreu de la gent humil que habitava el barri, i també els miraven per damunt del buscle. Això sempre passa, i més aquells anys. Nosaltres no entràvem en aquestes històries, però anaven sempre vestits de guerrers, amb fusells de gómez per caçar els gats, que eren moltíssims per totes les Coves. I en aquelles dates del mes de setembre, quan es celebraven les festes del barri, Pare Sant Antoni, lliure'ns del dimoni, la gent de les Coves gaudia a la gana. Muntaven cucanyes, carreres de sacs, xocs per als xiquets, corralet pels grans, tapes casolanes, caragols i paves, i begudes fresques, licors i cafè. I el diumenge, quan passava la processó, tots els cilis s'apagaven del vent que corria. Llavors encenien els focs d'artifici, coetons, eixides, rodetes, carcasses. Però tot aquell món es va acabar, en nom del progrés, en la dècada dels 70, i avui està soterrat als monuments del barri de Sant Antoni. Mai un barri no ha estat millor batejat. Gràcies a Salvador Rodríguez Lucho, el pintoresc, encara ho podem rememorar avui tots els que ho varen conèixer. I també fer-se una idea d'allò que va ser els que ja van néixer amb el barri de Sant Antoni ocupant l'espai de les Coves. Gràcies a Salvador el fill també per continuar amb la tasca del seu pare.